Bon dia. Benvinguts i benvingudes a Font TV, la televisió de Font Vilalba. Ella és l'Ariadna. Ella és la Minata. A programa d'avui tenim, primer, les notícies de l'escola. A continuació, el reportatge i l'agenda, on us parlarem d'afers relacionats amb l'escola. El concurs que el duen a terme nens i nenes de l'escola i que en aquest programa serà de matemàtiques. Per acabar, la sessió per saber només que parlarem sobre la selecció dels Estats Units. I ara us deixarem, i amb les notícies, i amb la Matilde, la Ia i la Isra com a presentadores. No marxeu! Hola, molt bon dia. Som la Matilde, l'Aia i la Yusra. Ja tenim aquí les notícies. Sí, tenim unes quantes. El dia 6 de novembre va ser l'aniversari de la Cristina, la professora de tercer B. El dia 7 va ser el Genadi de tercer B. El 11 de la L de tercer B. El 4, el de l'Ismael de tercer B. El dia 9 de la Irene de tercer, de primera. El dia 29 és de Yacer, de segona. El dia 14 de l'Aïsa López, la professora de quarta. Moltes felicitats! L'Eric i el Llamit de primer A se'ls ha caigut una dent. El dia 14 va ser la lluna més gran en 70 anys. El dia 15, el letisme de tercer i quart any, les pistes Canxofreda. El 19 i el 20, Cross en les pistes de Can Jofresa. El dia 23, explorador de l'art. Tercer A, han fet tintes invisibles amb suc de limon. I el dia 25, cicle mitjà, han anat a la mola. La Bet i el Jan, fills de la Isa López, van vindre a l'escola el dia 11. Han anat a tercer A i a segona. El dia 18, tota l'escola, hem ballat una cançó que és dels drets dels infants. Adéu! Hola, molt bon dia. Nosaltres som la Soraya i la Celia. I ara us parlarem de l'agenda. Avui parlarem de les coses que van passar al darrer mes. El 21 de novembre de 2016, al taller de prevenció de les relacions abusives entre joves. A càrrec Purificació Navarro. Hora 11, de 11 a 12 i mitja. Lloc, Centre d'Estudis Cultura Pràctica. Tu què faràs aquesta setmana? Jo aniré a fer esport, i tu? Jo aniré al parc. Aquesta sessió ja s'ha acabat, ara us deixarem amb el concurs. El faran els nostres companys Sergi i Sonia. Que vagi molt bé aquest cap de setmana. Feu coses divertides que us ajudin a aprendre. Adeu! Hola, molt bon dia. Ell és el Sonia. És gran, Sergi. Benvinguts i benvingudes al concurs de matemàtiques de l'Escola Font de l'Alba. Els concursants són Agustín i Anyala. Aquesta és la primera pregunta per a Cristian. Quants són 4 per a 4? 16. Quants són 7 per 5? 35. Ja la penúltima. Quant fan 9 per 2? 18. I per acabar, quan és 8 per a 3? 24. Han quedat en part i el guanyador són els dos. Felicitats! Adéu! Adéu! Hola, molt bon dia. Som el Pablo i Elias.
Avui, en l'espai de l'entrevista a Font TV, tenim de convidada a la Diana Arbona, estudiant de pràctiques. Hola, molt bon dia, Diana. Bon dia. Quants anys tens? Tinc 23 anys. A quin institut vas anar? Vaig anar a Àlies Montserrat, d'aquí de Terrassa. T'agrada aquesta escola? M'agrada molt. Per què? Perquè hi ha molta diversitat de nens i nenes i penso que a tots els nens i nenes ens poden transmetre molts coneixements i molts bons moments. A mi m'agrada molt pues, compartir moments amb vosaltres. A quina escola s'anà? Vaig anar al CEI Pere Viver. T'agrada treballar amb vosaltres? M'agrada treballar amb els nens, sí. Quines aficions tens? M'agrada anar al cine amb la meva parella, anar amb els amics, anar bueno, a la bolera també m'agrada, anar a la muntanya, fer excursions. On vas néixer? Vaig néixer aquí a Terrassa, en aquesta ciutat. I quines pel·lícules t'agraden? M'agraden les pel·lícules de comèdia, però també m'agraden les pel·lícules de por. Per què? Perquè, clar, m'agrada sentir aquesta por. A tots a vegades s'agrada. I, clar, en aquests moments, pues, ho passes malament, però després et diverteixes. És la primera vegada que fas Font TV? Sí, és la primera vegada. Quin és el teu equip de futbol preferit? De petita m'agradava el Real Madrid, però ara mateix no tinc cap, perquè no m'agradava el futbol. Quin és el teu jugador preferit? Clar, no tinc jugador de futbol... no sé, no tinc ara mateix. I per acabar aquesta entrevista, moltes gràcies, Diana, per venir a acompanyar-nos al nostre programa Font TV i al... fins un altre a tothom. Vale, torna a repetir això sense llegir. Vale. I per acabar aquesta entrevista, moltes gràcies, Diana, per venir al nostre programa de Font TV i fins un altre a tothom. I per agrair-te que hagis vingut, t'explicarem un acollit en castellà. Pues vinga. ¿Por qué la ballena? ¿Por qué la ballena se llama ballena? ¿Por qué ballena? Adéu. Gràcies. Secció Saber Només. Avui parlarem d'un tema d'actualitat a tot el món. Té a veure amb els Estats Units d'Amèrica. Us imagineu de què es tracta? Doncs parlarem de les eleccions presidencials. Aquestes es van celebrar el 8 de novembre. En aquest país hi ha una llei que diu que els presidents no poden ser governants durant... no. Escollits com a governants durant tres períodes de govern. Aleshores, els dos candidats favorits han estat la Hillary Clinton i el Donald Trump. Finalment, el candidat del Partit Republicà a la presidència dels Estats Units, Donald Trump, va guanyar les eleccions. Ell és empresari d'hotels i llocs d'art, escriptor i fins i tot alguna vegada passant per la televisió. El món esperava veure la primera dona a les presidències dels Estats Units després d'haver tingut un president afroamericà. Amb la seva victòria, Trump serà el primer home en arribar a la Casa Blanca sense experiència política o militària prèvia. Per una banda, Trump s'ha compromès a reconstruir les infraestructures dels Estats Units i assegura que el seu pla econòmic duplicarà el creixement. Per un altre costat, l'arribada de Trump a la Casa Blanca pot suposar una ruptura amb algunes bones tradicions dels Estats Units, com és el respecte a les minories. Què penseu de la forma de pensar i actuar dels nous residents als Estats Units? Doncs us ho deixem amb aquesta reflexió. Moltes gràcies per escoltar-nos. Esperem que us hagi agradat. Adéu! Avui hem tingut un dia molt cansat. Sí, avui és un dia molt cansat perquè hem treballat molt. I és hora d'acabar el programa, però abans de marxar us deixem amb una dita. Quiere jugar, no treballaré bé. Dormo a la palla. I on és el que vol dir? Si vols tenir un futur, hauries de treballar quan encara tens temps per construir-lo. Preneu nota.
Fins. Adeu. Adeu.